Bé, en aquest moment Plató està a Siracusa i envoltat de la filosofia pitagòrica. I aquest primer viatge a Siracusa és important perquè ha entrat en contacte amb aquests filòsofs pitagòrics i obtindrà alguna informació molt transcendent per al desenvolupament de la seva filosofia. Bé, en principi hauríem de parlar dels elements òrfics que hi ha en la filosofia de Plató i que tenen vinculació amb el pitagorisme, tot i que podria ser també a través de Sòcrates. Però bé, l'orfisme és una tendència religiosa que és massa siciliana perquè estigui en primera línia en la zona àtica. L'orfisme és una de les primeres manifestacions dintre del pensament religiós grec de la transcendència de l'ànima, la seva separació del cos perquè són entitats diferents i de la transcendència de la conducta humana durant la vida per el que fa al futur de l'ànima o de la persona que està representada en aquesta ànima. Bé, el pitagorisme recull aquest missatge òrfic, tot i que amb certes modificacions, perquè en el pitagorisme hi ha el pes de la raó, del racionalisme és molt important. En Plató hi ha una tendència vers la religió que té aquest origen pitagòric. També tenim aquesta creença en la immortalitat de l'ànima, en el sentit que en la mort del cos l'ànima el transcendeix, té una mena de viatge a una altra dimensió en la qual és sotmesa a un judici on es valora la virtut d'aquesta persona durant la vida, i si aquesta persona ha portat una vida pura i virtuosa, doncs en torna a un altre cos en un procés que es diu metempsicosi o transmigració, i en tornar a un altre cos, depenent del tipus de vida que hagi portat abans, doncs estarà en un nivell de realitat material diferent, no? Amb una mena de jerarquia. Si no ha sigut virtuós, doncs ocuparà un espai en aquesta jerarquia més baix, en el sentit de que podria no ser un ésser humà, sinó un animal o una pedra. Del tarannà pitagòric, Plató també recollirà una mena de to sacerdotal, el seu respecte per la matemàtica i la geometria, perquè al cap i a la fi per als pitagòrics la matemàtica és el discurs lògic, racional, que serveix per interpretar el món. De fet, pensen que la base material del món són els números, la geometria així ho demostra, i aquest tarannà racional matemàtic estarà barrejat amb una mena de misticisme, un misticisme de l'intel·lecte. Bé, tot això són elements que Plató recollirà a través dels pitagòrics i que després es manifestaran al llarg de la seva filosofia. Bé, el que va passar a Atenes en aquest sentit està vinculat a la llarga trajectòria bèl·lica de la ciutat, del seu tradicional enfrontament amb la ciutat d'Esparta. Això ens porta molt enrere, perquè la guerra del Peloponès, que té dues fases, se'n va molt enrere fins i tot del naixement de Plató i fins i tot del naixement de Sòcrates. Bé, la guerra l'enfrontament ja tradicional entre Esparta i Atenes té origen en diguem-ne, una competència
que s'estableix a partir de l'amenaça dels perses sobre Grècia. Aquesta amenaça, que temps enrere s'havia fet realitat perquè els perses van invair Grècia, van intentar arribar al cor de Grècia i gairebé ho aconsegueixen, doncs a partir d'aquesta experiència, no, de poder d'estar sota l'amenaça d'un gegant, les ciutats de Grècia es van reunir per fer front juntes a aquesta amenaça, no? Perquè eren conscients que una per una no podien donar resposta a un exèrcit immens. Aleshores van crear la Lliga de Delos. La Lliga de Delos era una aliança militar i política perquè es poguessin trobar en el moment en què fos necessari les forces necessàries o suficients per fer front a l'enemic persa. Bé, doncs aquesta lliga era una mena d'acord semblant al de l'OTAN, no? Tots els membres que pertanyen a la lliga el que fan és compartir recursos, compartir material, compartir exèrcits i si no tenen exèrcits, doncs el que fan és compartir, diguem-ne, els recursos econòmics, no? Els recursos econòmics eren molt importants i llavors es va decidir que la Lliga tindria una mena de fons, un tresor, no? Per poder, una reserva per poder fer-la servir si calia, perquè no totes les ciutats podien aportar un recurs militar explícit, no? Un material, sinó que simplement aportaven diners. El compromís era que qualsevol de les ciutats que pertanyien a la Lliga, en cas de ser atacades, doncs serien defensades per la resta. Això és una aliança militar, semblant a l'OTAN. Bé, el problema era que la principal ciutat en recursos, en potencial econòmic, era Atenes. I llavors es va convertir en la guardiana d'aquest tresor. La guardiana d'aquest tresor, la gestora d'aquest tresor econòmic i militar. Bé, davant d'aquesta situació, Esparta no se sentia còmoda i llavors va acabar enfrontant-se a Atenes, perquè és cert, Atenes va fer servir els diners de la Lliga de Delos per enriquir-se. I a més va servir la seva potència militar crescuda amb aquests diners, però a més d'això la ciutat d'Atenes es va agrandir i es va embellir gràcies a aquests diners, però sobretot a nivell militar doncs es va convertir en una certa amenaça per la resta de les ciutats gregues. I Esparta va aconseguir reunir una sèrie de ciutats aliades amb ella per fer front a Atenes, perquè no els agradava aquesta mena d'imperialisme atenès. Atenes va actuar amb un tarannà imperialista, va imposar la seva voluntat a ciutats que estaven acostumades, com totes les ciutats gregues, a governar-se a si mateixes sense cap interacció de les altres. Aquest és el concepte de polis. Doncs Atenes va trencar el concepte de polis perquè tenia un concepte imperialista de les relacions amb els seus veïns. Els episodis més coneguts d'aquest afany imperialista estan en l'expedició a Mitilene,